Si busques un espai per evadir-te, relaxar-te i descansar, Somni Fàbric, un indret màgic per connectar amb la natura. Hem transformat una antiga fàbrica de paper en un hotel singular, amb amplis espais naturals, spa especialitzat i un restaurant amb cuina experimental del Matarranya. Gaudeix d'una estada romàntica o d'un bon àpat a Somni Fàbric, a Valderroures. Més info, somnifàbric.com. Bon dia, salutacions cordials. A poques hores de començar oficialment la campanya electoral, a Canal Terres de l'Ebre seguim amb el seguit d'entrevistes que fem als candidats i candidates que concorren a les eleccions municipals. Seguim repassant el perfil i les propostes dels homes i dones que encapçalen les principals candidatures als nostres pobles i ciutats. I avui anem cap a la Cala, anem cap a l'Ametlla de Mar, per tal de parlar amb la senyora Eva de l'Amo, candidata de Junts per l'Ametlla de Mar. Eva de l'Amo Galarzo té 49 anys, és diplomada en Relacions Laborals per la Universitat Rovira i Virgili, treballa de comptable en una gestoria local, persona molt involucrada en la vida social i associativa de la Cala, com ara a la Societat Cultural, Esportiva i Recreativa, també al Club de Tenis, a diferents ampes, al Racó Jove, a la Colla Castellera o també a la Gimnàstica Rítmica. Regidora a l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar des del 2011, va formar part de l'equip de govern en aquell temps de Convergència i Unió. El 2015, ja sota les sigles del PDeCAT, va passar a formar part de l'oposició com a número 2 de Joan Pere Gómez. Des del 2020 és la portaveu del grup municipal de Junts per l'Ametlla de Mar. Ha estat consellera comarcal al Consell del Baix Ebre i fins fa poc coordinadora comarcal al Baix Ebre de Junts per Catalunya. Ara mateix Esquerra Republicana gaudeix de majoria absoluta amb 7 regidors, Junts per Catalunya actualment té 4 regidors i caldrà veure si és capaç de retallar distàncies. Per altra banda, caldrà veure també com es distribueix la resta de vots, donat que en aquests comicis també es presenten a l'Ametlla de Mar el PSC, Movem i el Partit Popular. Tot seguit parlem amb Eva de l'Amo. Senyora Eva de l'Amo, benvinguda. Moltes gràcies. Diem que estava repassant ara, quan estàvem fent el perfil per a la seva presentació, ha estat un munt d'entitats, o està, no ho sé, un munt d'entitats de la Cala, ha estat per tot. Pues sí, la veritat és que tinc aquesta mala costum, podríem dir, perquè sempre m'embolico en totes les entitats que em ve de gust, evidentment, no? Sobretot en les que estan relacionades en les mas filles. A mesura que s'han anat fent gran, pues hem anat canviant d'entitats. I ara, justament, una de les entitats que no has dit i que voldria dir, perquè si no m'estiraran les orelles, és la col·laboració amb Cala Cultura, una entitat cultural que fem el Premi de Poesia al carrer, Premi de Narrativa de l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar, i bé, en aquesta entitat justament és en la que més participació tinc durant, bueno, ja fa 8 anys o així, crec. Va ser sortir del govern, que llavors era regidora de Cultura, i arran d'esta relació en l'entitat va ser que, una vegada marxo del govern municipal, pues me fitxen, i bé, des de llavors que sóc un membre actiu amb la resta de l'equip. La veritat és que fa bé de dir-ho, perquè val a dir, conec alguna gent de la que està a la Cultura, està fent una feina per a mi importantíssima, i estan donant... donant molt de sentit, no?, el que són les lletres, els llibres, la poesia, la narrativa dins de la població, però també a nivell de territori. Vostè, senyora de l'Amo, de fet, ja fa temps que va ser anunciada com a candidata de Junts per Catalunya a l'Ametlla de Mar, el dia, no sé si el 15 d'octubre, la mateixa presidenta de Junts, Laura Borràs, va presentar-la públicament a vostè com a candidata. Tot i la seva experiència a l'Ajuntament, tant al govern com a l'oposició, és la primera vegada que vostè encapçala una llista. Pues sí, sempre he format part de l'equip, les dues últimes legislatures amb Joan Pere Gómez, de número 2, però una vegada ell decideix fer un pas al costat, com se sol dir, pues, encapçalo jo la responsabilitat, no?, sobretot d'estar com a portaveu de l'oposició,
I bé, llavors és quan començo més, una cosa és ser la 2 o membres, no? de l'equip, i és quan ho encapçales, quan veus realment la feina que comporta i bé, que t'has d'involucrar moltíssim més, no? Has de saber tots els intrínculis de l'Ajuntament d'una manera molt més interna i més extensa, clar. Pesa la responsabilitat? Sí, sí que pesa. Pesa perquè a vegades penso com pot ser que ens volguéssim involucrar jo i la resta, no? de tots els partits polítics, no? Tots van encapçalats per algú i la veritat és que és una mica una càrrega, no? Perquè sents una responsabilitat molt important i, a més, te veus una mica com a... No puc fallar a aquells que estan donant la cara per mi i que estan esperant algo de mi que espero que ho pugui complir, però bueno, és un pes també i bueno, és molta responsabilitat. En tot cas, les dones, els homes que voleu participar en política local, sempre és amb un únic objectiu, sigui de la formació que sigui, que és la de servir, no? Treballar per al seu poble. Sí, a veure, sobretot en municipis minuts, la política local, si no tens este tarannà del bé comú i de voler servir sense esperar massa cosa a canvi, la veritat és més que res sentir-te tu a gust, en tu mateix i satisfet per les coses que pots anar aconseguint, les poquetes coses o les moltes coses que pugues anar aconseguint, poder fer realitat de diversos projectes que té la gent, que tenen les entitats, i bé, és un orgull personal, podríem dir. Este és el que t'emportes, bàsicament. Personal i també col·lectiu, perquè evidentment vostè encapçala un projecte al qual segueixen també altres homes i dones, i per tant el que li demano ara, senyora de l'Amo, és que ens parli també de la seva candidatura. Quin és el perfil, com definiria la gent que els homes i dones que l'acompanyen a la llista de Junts per l'Ametlla de Mar? Pues la nostra llista, o la meva llista, perquè al final, evidentment, al capçalar-la pues, te la fas a la teua mida, perquè és gent i persones que, en les que hauràs de treballar, tant si estàs a l'oposició com si estàs al govern. Llavors, han de ser persones de màxima confiança i que compleixen uns mínims que per a mi són molt importants, com són, per exemple, l'honestitat, que és bàsic. Evidentment, no es pot ser d'una altra manera, perquè estem jugant en molts interessos que no són particulars i que han de ser col·lectius i que s'ha de veure a nivell local. I sobretot, a part de l'honestitat, que sigues proper. Necessitem gent que estigui disponible les 24 hores i tots els dies de la setmana, perquè si ets alcalde o ets regidor o regidora, no pots dir, no, ara, fins a les 3 sóc alcaldessa. A partir de les 3, descanso. Això no funciona així. Les 24 hores, 365 dies. Exacte. Per tant, has de ser molt proper a la gent i si te paren quan vas a la platja o quan estàs comprant o quan estàs fent un cafè a una terrassa i et pregunten o te demanen o t'expliquen algun problema, esta és la feina realment, no? que cal fer. Un servidor públic és esta la feina. I a vegades penses, bueno, si vas a mirar el preu hora, no crec que, si miréssim això, no crec que hi hagués ningú que s'oferís a tindre aquests càrrecs. No? De fet, me comenten molts de candidats i candidates de diferents formacions que costa a vegades fer una llista, la gent no vol acabar d'involucrar-se. No sé si ha sigut el cas de vostè. Sí que costa. Costa perquè és això, no? Hi ha un... Ficar-se en aquest món moltes vegades no surts ben parat. Sempre te solen retreure allò que no has fet bé o que fas que no s'esperava de tu. En canvi, el que tu pots oferir i les coses que t'han sortit bé, pues, normalment pues, ja s'entén que ja estàs per a fer-ho. No? Llavors, clar, sempre surts una mica, moltes vegades, mal parat, perquè també hi ha moltes coses que s'han de fer que se fan a gust d'uns i a disgust dels altres. És impossible quedar bé en tothom. Tampoc no es pretén quedar bé en tothom, perquè no és aquesta l'opció. No? Però, clar, la gent, quan vas en busca de... Nosaltres ja fa mesos que anem elaborant la llista, és la meva llista, però també en dos o tres capdavanters, com si diguéssim,
és en els que hem fet al final, parlàvem amb la gent, miràvem de convèncer algú que teníem, doncs, tres o quatre, no? Que són els que dius, ostres, és que aquesta llista és la 10, no? I bé, la veritat és que sempre hi ha alguns que et diuen que no, perquè no es volen involucrar, o jo t'ajudaré, però des d'atràs, o jo a primera llista, a primeres places no m'interessa, per la feina i per mil coses, no? I llavors, clar, els que sí que fan el pas d'anar del 7 cap amunt, perquè al final sempre fiques un número, no?, dels que poguessis, doncs aquests realment són els que tenen un tarannà especial, sobretot perquè han d'estar molt involucrats i de fet, el nostre equip és un equip molt ben conjugat i treballem molt en equip. Sobretot, treballem molt en equip. Des que l'elaboració del programa electoral a saber a veure quines línies s'han de seguir, quines prioritats, tot això està consensuat, no només d'aquests 7 primers, per part de tota la llista, inclús gent que no va a la llista. També n'hi ha molta de gent molt valuosa que no van a la llista, però que els necessites perquè fan una feina enorme. I, de fet, això és el treball en equip el que ens mou. I aquest equip que s'ha configurat al voltant de la candidatura de Junts per l'Ametlla de Mar, si li hagués de demanar en boca seua, a través de la pregunta que ara li faré, què opinarien dels 4 anys últims de govern municipal? Com valorarien, quin balanç faria de l'acció duta a terme per l'actual govern municipal? Bé, jo crec que un dels motius pels que ells han acceptat anar a la llista i pogués ser l'opció al canvi és l'acció de govern d'aquests últims 4 anys, que evidentment ha estat marcat pel Covid, ha estat marcat per la guerra d'Ucraïna, ha estat marcat pel temporal Glòria, que també ens va afectar molt a l'Ametlla de Mar, però que al final hem vist que és una gestió de govern poc eficient i poc efectiva i que sobretot no ha mostrat un full de ruta. Ha anat movent-se i ha anat treballant segons les queixes que s'han pogut presentar a les xarxes, segons improvisant constantment, i això fa que realment no tirem endavant el poble. Hi ha manca de projectes que realment se necessiten i que bueno, això fa que un grup de persones, entre elles jo, clar, doncs ens veiéssim en el coratge d'optar-nos o de mostrar-nos com una alternativa a la gestió municipal. He vist coses, he llegit coses que ha dit vostè, especialment crítica, per exemple, amb el Pla General d'Ordenació Urbana. Sí, bé, la veritat és que arran d'això han hagut moltíssims problemes pel que fa econòmicament i per contenciosos que s'han presentat i reclamacions que s'han presentat. Recordem que el POUM que teníem anterior va caure i en el nou equip de govern, Esquerra Republicana, van elaborar Esquerra Republicana i Entesa, o Movem, que a la primera legislatura eren socis de govern. Ells van realitzar un POUM actual, el que està ara en vigor, i aquest és nou, i en base a aquest nou POUM hauria d'haver una altra manera de funcionar. I això és el que ha provocat aquest nou POUM. No és un POUM heretat, com moltes coses que es venen dient. És un POUM que poden fer al seu propi criteri i que no han realitzat i, de fet, sense seguir les directrius, moltes vegades, del secretari que hi havia en aquell moment, que recomanava unes altres maneres de fer i no es van fer. Aquest POUM que està ara vigent ha provocat, per exemple, una reclamació de 50 milions d'euros. 50 milions. Que no sabem quina trajectòria hi haurà, si és extemporal o no, però la realitat és que hi ha aquesta reclamació damunt la taula, hi ha infinitat de contenciosos urbanístics que ha provocat justament que durant aquesta legislatura, durant aquest 2023, s'aprovi una modificació puntual del sector de Trescales segona fase, i que segur que aquesta modificació provoca altres contenciosos, perquè així ens ho han dit els veïns que estan afectats. Per tant, és un problema important pel fet de no fer un POUM de cap i de nou, i
per voler-ho fer ràpid i corrents, al final ens veiem en aquesta situació. També hi havia problemes, si no tinc mal entès, amb el conveni d'expropiació de Bonrepòs, no? També és un tema que es va fer l'any passat, es va aprovar el conveni d'expropiació, en uns termes econòmics que, al nostre parer, són excessius. Evidentment, s'havia d'expropiar el parc Bonrepòs, perquè ja feia temps que es feia ús, i s'havia de pagar el preu just que fos, però, clar, la qüestió és que el conveni se veu una mica afectat, o la quantitat a la que s'arriba, 2.600.000 euros, se veu afectat per unes circumstàncies que justificaria aquest preu, com és que la família propietària no podrien construir aquell lloc i, per tant, doncs, calia oferir una mica més d'import. Resulta que uns mesos abans havia hagut una sentència que deia que no tenien dret a indemnització per construir perquè ja no havien fet ús feia temps d'aquest dret i, per tant, no hi havia dret a indemnització. I, clar, això ens preguntem si aquesta causa era una de les causes per arribar a aquests 2.600.000 euros, potser s'hauria d'haver pogut negociar en altres termes molt més beneficiosos per al conjunt del poble, clar. Hem parlat, senyora Delamo, de qüestions presents, però de balanç de legislatura. M'agradaria també parlar de futur. Per tant, en aquest sentit, li demano que ens parli una mica del seu programa electoral, de les propostes de Junts per l'Ametlla de Mar de cara a les properes eleccions per als caleros i les caleres. Vostè té el programa electoral articulat en tres grans eixos, si no vaig mal entès, amb propostes a curt, a mig i a llarg termini, no? Sí, en el nostre programa cada una de les àrees més importants se distribueix en aquestes actuacions que es poden realitzar a curt, mig i llarg perquè hi ha actuacions que s'han de fer o s'haurien de fer de forma immediata. Per exemple, el manteniment de carrers, jardins, de platges, això s'ha de fer ja perquè estan en un estat bastant deteriorat i bueno, són feines de manteniment. Un altre tema molt important seria el manteniment també i reparació i altres actuacions que s'hauria de fer a les zones esportives. A l'Ametlla tenim un pavelló poliesportiu que es diu el Galetet i el CEM. El pavelló poliesportiu fa molts anys que està i, evidentment, necessita unes reparacions i una injecció important de manteniment. I el CEM és un centre esportiu que hi ha piscina coberta, hi ha les pistes de tennis, les pistes de pàdel, el camp de futbol, el gimnàs, i realment són unes instal·lacions que al seu moment van ser un referent a nivell territorial pel que oferien i per la magnitud, no? Perquè és molt gran i estaven molt ben pensades, però clar, quan no es fa un manteniment de les instal·lacions, doncs arriba un moment en què estan en un estat bastant deficitari i que caldria, de totes, ficar una bona injecció d'esforços. No? Uh-huh. Un altre tema que també m'han fet arribar alguns empresaris de l'Ametlla és el tema del polígon industrial. Ara s'ha aprovat no fa massa l'ampliació del polígon, no? De l'actual, cosa que trobem molt, molt encertada i molt positiva, però clar, això no ha de deixar de banda que el que hi ha ara actualment, la zona industrial que tenim, ha d'haver un manteniment. Trobem una de les deficiències que ja és la depuradora, que dona servei a aquestes empreses, que caldria fer-la molt més gran perquè s'està ampliant el polígon. L'estat de l'asfalt ple de clots, les ceres que hi ha per anar d'empresa a empresa són inexistents, la vegetació que està desbordada, l'accés al polígono és molt important, s'hauria de mirar de millorar l'accés, perquè allà, bueno, hi ha, per exemple, hi ha una gran empresa, com és Balfegó, que ells reben moltíssims clients i bé, la imatge que estan donant, o que estem donant des de la cala, és un polígono en molt males condicions. També hi ha una gasolinera que també rep molts camions. Clar, hi ha altres empreses, fusteria
una empresa d'aluminis, de moltes índoles, que van rebent moltes visites i hi ha molta activitat, que clar, això fa que l'asfalt, les ceres, la falta de, per exemple, de basureros, no? Vull dir, tot això fa que estigui una mica en un estat bastant deixat. En tot cas, del seu ampli programa, no li demanaré totes, vaig posar un exercici una mica difícil. Si jo li hagués de demanar quina serà la primera actuació que vostè farà després de ser nomenada alcaldessa de l'Ametlla de Mar, quina seria? La primera seria algo molt fàcil i molt ràpid de veure i de detectar-se. És una neteja general dels carrers i dels jardins. Actuacions, per exemple, al Parc Bon Repòs. És un parc que acull la primera visita del turista i dels veïns, perquè està a la mateixa entrada, està a l'estació de Renfe, també, i allò, la veritat, necessita una bona injecció d'imaginació a l'hora de fer una nova neteja, replantejament de les plantes, etc. Això seria algo que se veuria clarament un abans i un després, no? Perquè són deficiències del dia a dia que la gent, al final, més que grans obres, perquè de grans obres ne tenim i ja se n'han fet al passat i ara pues, també tenen la conseqüència de que s'han de mantindre. Com més obres i més grans edificis tinguem, més manteniment haurem de destinar. Més que això, és el dia a dia, són les ceres que la gent gran, segons com, la cera està trencada, s'entortillen, no la cera, el paviment mateix, les males herbes als carrers. Són tasques de manteniment, que al final és el que la gent demana, és anar passejant pel carrer i que et faci goig passejar. Vull dir, és tan clar i tan bàsic com això. Per tant, segurament que una rentada de cara, podem dir, al Bon Repòs, seria la primera actuació que Eva de l'Amo faria com a alcaldessa. Ens queda un minut d'entrevista i no em puc resistir a fer-li la pregunta, la sol fer a molts de candidats i candidates. Si Esquerra Republicana perd la majoria absoluta al govern municipal i un possible pacte de diferents forces permetés canviar el govern actual, vostè té alguna línia vermella? És a dir, no pactaria? Bé, la veritat és que no ens tanquem cap possibilitat. Evidentment, esperem i la idea és que es trenca aquesta majoria absoluta d'Esquerra, però, evidentment, haurem d'arribar a un acord en alguna de les parts. Per tant, no ens tanquem a cap de les possibilitats, inclús a Esquerra Republicana. No ens tanquem a cap de les possibles ofertes que poguessin haver. En tot cas, per a possibles ofertes i possibles pactes, primer han d'haver uns resultats certs, que són els que el dia 28 per la nit ja coneixerem a l'Ametlla de Mar. En tot cas, senyora Eva de l'Amo, candidata de Junts per l'Ametlla de Mar, que tingui molta sort i molts encerts. Moltes gràcies. I a tots vostès, com cada dia, només ens resta agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà amb una nova entrevista aquí, al canal Terres de l'Ebre. Fins ara.